i amigues, hem vingut a viatjar. Amb les maletes plenes anem a començar. La vida és una festa, viure, riure i estimar. Amb els amics i amigues de segur podem volar. Viure mil aventures, navegar sense parar. Conèixer personatges que no podràs oblidar. La vida és una festa, benvinguts a viatjar. Així que tots i totes anem a cantar. La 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 la. És alegria, és un ball i una cançó. Menjar-se una paella o torrar un pimentó. Somriure si despresa, un peset a qui té mal. I que ningú no ens diga que el que fem no és normal. La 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 la. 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 Ensenyar. Si caus un bac a terra t'has de saber alçar. Amb la lliçó apresa, què més vos puc explicar? Prepareu-vos tots i totes que aneu a participar. Aplaudir, aplaudir, tots i totes aplaudir. Vinga! Aplaudir, aplaudir, tots i totes aplaudir. Abraçar, abraçar, tots i totes abraçar. Abraceu! Abraçar, abraçar, tots i totes abraçar. A fer cusquerelles, a fer cusquerelles, tots i totes a fer cusquerelles. A fer cusquerelles, a fer cusquerelles, totes a fer cusquerelles. Ens agafem de les mans, ens agafem de les mans, tots i tot ens agafem de les mans. Ens agafem de les mans, ens agafem de les mans, tots i tot ens agafem de les mans.
ser una utopía, pot ser no. Les trobades és una festa, sobretot una festa reivindicativa, una festa per la llengua, i això és un comboi general de pares, mares, mestres i sobretot xiquets, que és per ells el que es fa la festa. És molt important perquè, a més, som d'ací de Muro i, entonces, l'estar ací avui per a nosaltres és una cosa molt important. Venen pues, escoles de l'Alcoià i del Comtat i es congreguen ací en el nostre poble i, bueno, pues és un orgull que vinguen ací i tindre esta acollida i este acte tan, tan important pel valencià i pel que és el nostre poble. És a dir, tenim la nostra llengua i volem gastar-la, és a dir, que no es muiga, és a dir, donar-li vida. Per això es fan les trobades, bàsicament, no? És el moment que podem unir-se i nosaltres parlem valencià, nosaltres ensenyem valencià i estem ben orgullosos de fer-ho. És una manera de reivindicar la nostra llengua, que és una llengua minoritària, pues, en definitiva, que es parla més el valencià, que li fem poc ús, tot i que ja fa molts anys que la utilitzem a les escoles i veus molts xiquets que la parlen molt correctament, ja, molt bé. Va ser una passada, o sigui, nosaltres ahir vam tocar en un altre lloc i no s'ho van pensar ni un moment quan ens van dir no, és dia 16 i el dia 15 tocàvem, no s'ho van pensar ni un segon perquè n'hi ha molt de moviment, coneixes la gent nova, n'hi ha activitats, crec que després d'este concertet toco Dani Miquel, que ens agrada molt, que baixarem a veure-ho i a passar-se-ho bé. I, xe, t'ho passes molt bé, la veritat, que tots els que puguem vindre, quan més millor, quan més riurem. És una feina que fem des de fa més de 30 anys, la valorem perquè si no estiguem nosaltres això, haurà desaparegut i la reivindicació de la llengua d'una escola pública, laica, en valencià i la normalització crec que no s'haurà pogut fer. És una iniciativa molt necessària que estàvem comentant antes ma mare i jo que ja fa 30 anys que fan les trobades i això és un símbol de que funciona, vull dir, de que és una necessitat que tenim el poble valencià de crear comarques, de crear unió entre els pobles, de crear unió entre la llengua i les escoles, perquè els xiquets són el futur i si els donem a ells coses com aquestes, creixeran molt més oberts de ment i molt més capaços de fer tot el que se'ls vinga al davant. Este matí, quan ha vingut pa que sí, dic, este poble és tan locos, eh? Este poble, perquè quan no és un pito és una flauta. I tenim el poble a tope de gent, tenim una espècie de trobar-se de vanits i contents perquè es veu, es respira en el carrer, perquè este poble és un poble hospitalari i és un poble que li agrada recibir a tota la gent. I la trobada d'escoles valencianes, jo penso que el celebrar que fem escola en naturalitat és un bon motiu.
30 anys des de que celebrarem la novena trobada d'escoles valencianes al nostre poble. Però abans que res, volem recordar els mestres que des d'aleshores ens han deixat i que van participar en aquella trobada. Rafael Paesa, Amparo Iona Jordà, Isabel Llorca, Ximo Llorca, José Luis Todolí i Rosalía Torró. Volem també recordar i agrair aquells pares i mares valents que des d'un primer moment també van decidir que els seus fills anaren a una escola on els seus fills cantaren, jugaren, parlaren, escoltaren, aprengueren en la mateixa llengua que es parlava a casa i alhora que l'estimaren i la respectaren com es mereix. I per suposat, a tots els pares que continuaren confiant en l'escola en valencià i molt especialment als nostres. I avui ens trobem tots junts en aquest acte que inaugura la 29a trobada de les escoles valencianes, un acte molt especial, molt emocionant, perquè per fi hi ha arribat el dia en què Muro acollirà milers i milers de forasters de la nostra comarca per a gaudir les activitats que amb il·lusió i esforç de la comissió organitzadora ha estat preparant des de fa mesos. I volem que tots vosaltres també participeu i gaudiu d'esta trobada. Que siga una gran festa per al nostre poble! Queda així inaugurada la 29a trobada d'escoles valencianes. I ara descobrirem les manisetes, testimoni d'aquest esdeveniment. Endavant! El res no està llunyà, potser siga massa tard. La cursa de la vida, i ja fa anys que ha començat. El res no està llunyà, potser siga massa tard. La cursa de la vida, i ja fa anys que ha començat. Thank you.
Molta festa, no? Aquesta és la idea que tenim, volem fer molta festa, que la gent disfrute i passar-se bé tots junts. Claro, aquesta és la idea principal. Molt content de que ho facin a la nostra localitat, perquè som els anfitrions i esperem que, pues, que s'ompli, que la gent disfrute, els xiquets ho passen molt bé, la veritat que sí. El primer any que estic ací, que la fan la trobada, ja l'han fet un altre any, però jo no estava. Jo pense que molt bé, perquè per lo menos dones feina a la gent i jo pense que per tot el centre on està, tots, avui un dia d'avui que s'ha treballat molt, està treballant-se molt. Acabarem la nit, està molt bé. Que per lo menos hem de tindre el nostre, que siga el valencià i que no es perga. Ara passes per tots els tallers, te'n recordes de quan eres menut, veus els xiquets disfrutar i és bonic també després poder fer disfrutar tu els altres, participar en el que són les trobades i que la gent disfrute amb la teva música. La nostra escola fa perruqueria, fa pentinats, els donem color als cabells, tots els colors que els xiquets els agraden, trien els equips de futbol, trien colors vius els que els agraden. Vaja, molt bé, s'ho passa bomba, la veritat. Però és previsible que a Muro, que és una població més o menys central, vinguin entre 8 i 10.000 persones.
De totes formes, això és difícil de quantificar i després veurem quanta gent acudeix. Perquè les escoles que estem ací són en valencià i la música que han d'escoltar els xiquets que van a les escoles en valencià també ha de ser en valencià, com els castellans escolten música en castellà o els inglesos en música en anglès, doncs els valencians tenen el dret també de vindre i escoltar i gaudir de la música en valencià. Perquè al cap i a la fi és la seva llengua i penso que, sobretot en el cas dels xiquets, quan els parles en la seva llengua es arribes molt més i els transmets molt més que no si es parles en una llengua estrangera com és el castellà per a els xiquets de la nostra zona, no? La música tradicional està present perquè és que la música tradicional jo crec que ha d'estar present, la música tradicional i la moderna, perquè pensa que a la plaça de l'Església, i això s'ha volgut que fos així, estarà la gent que fa música en valencià ara mateixa i nosaltres estarem ací baix fent això, música tradicional i fent de tot perquè tot forma part d'un poble, tant una cosa com l'altra. No podem deixar de banda ninguna de les coses. Música tradicional, música de dolçaina, la música de banda, tot ha d'estar, perquè tot forma part de la vida del poble. Nosaltres érem de les que veníem a les trobades i que sempre, a mi personalment, sempre... I continuen sent els mateixos tallers, eh? Continuen sent els mateixos tallers i nosaltres continuem venint i ens agrada molt... Home, el de l'escola d'Agres. El del Clar Mariola, que és el de joves artistes que pintàvem ahí coses. Jo també me'n recordo molt, no sé de quin era, ells sí que fem Blandy Blue, no sé si encara el faran. Sí, que el fan, jo ho he dit i tot. I quan van tocar en Balones van fer Maraques en gotets, que també estava molt guai. I antes estintàvem el moño d'estos, dels prats estos, i arribàvem a casa i, madre senyora mía, pa tindre que desenredar el moño. Amb aquests vells records que traslladen a un món relatiu on no plou ni trona, on riallades ressonen per cada...
caminar. Oh, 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 oh. Animan cada sopar. Oh, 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 oh. Y ahora quien para sonar, dona-li vida a aquest cor que sembla que s'ha trencat. Y ahora quien para sonar. Oh, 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 oh. Animan cada compás. Oh, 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 oh. Y ahora quien para sonar, dona-li vida a aquest cor que sembla que s'ha durat.
Pablo. ¿Qué? ¿Vos me ayude? Es un francés, ¿no? Ah. El 30 aniversari, per començar, doncs, se farà la trobada a l'Orxa i després, doncs, l'any que ve, amb la comissió nova, cada any les trobades se crea una comissió cada poble i decideix les activitats que es faran. Sobretot serà la comissió de l'Orxa que decidirà el que es farà l'any que ve i després de la coordinadora, doncs, de ben segur que algun nou projecte eixirà. Crec que el logro és impressionant, que estiguem encara 30 anys i acollint a tanta gent i que la gent s'implique i es motive tant en fer aquest tipus de coses. Crec que és un logro prou gran. Bueno, pues jo penso que és molt important crear cultura en la nostra llengua pròpia. És molt interessant inculcar des de ben xicotets el valor de la nostra cultura, de la nostra terra, de la llengua. Tot allò d'una escola pública, una escola sense barracons, així fa 8 anys que estan patint-los, crec que ha arribat el moment de dir prou i d'exigir a l'administració educativa i a la Generalitat Valenciana que acabi amb aquesta precarietat que fa que els nanos no estiguin ben escolaritzats. M'agradaria que en un moment determinat això es normalitzara tant i fora tan evident que a lo millor farem altre tipus de festes totalment diferenciades a la reivindicació específica per la nostra llengua, però encara en aquests moments pues, tenim que dir-li a tota la ciutadania que és important el reivindicar la teua llengua, les teues tradicions i la teua cultura. Després de 20 i tants anys de que l'administració ens deixara de costat, ara tindre una administració que és sensible a les nostres reivindicacions i aspiracions, ho valorem de manera positiva. Però, de tota manera, nosaltres també estem vigilant i estem ahí que no volem que relaxar el nostre nivell de petició, perquè el que volem és que els objectius que fa més de 20 i tants anys que estem reclamant es duguen a terme. D'aquests 29 anys ho podeu veure, un èxit de participació, i és una festa col·lectiva que es fa entre tots i això, doncs, no res, molt content de poder col·laborar en aquesta gran festa per la llengua de l'Alcoià del Comtat. Simplement el que n'hi ha que fer és agrair a tota aquesta gent que durant aquests 29 anys ha estat treballant per mantenir aquesta flama encesa que esperem que realment arribi a tot el territori, no? I que siga
aquesta foguera gran de la nostra llengua, la nostra cultura i les nostres tradicions. Darrere porta la zarza parrilla i tots en quadrilla ja saben cantar. Abans de les 12 haurem de plegar. Porta la seua granera i d'esta manera ja saben cantar. Abans de les 12 haurem de plegar. Molt bé, ara en sec més. I la xica a la part de fora, i rodem.
tornem a començar. I paca dins, paca fora. Xiques, xics, i agarrem a la parella i rodem com a moliner. I agarrem la xica a la part de fora i caminem. Taritotero, i tornem a començar. I tots. Fa 29 anys que aquesta comarca té la cabuderia de fer trobades i festes per la llengua. Muro és la segona vegada que ens acull. L'altra vegada l'escenari estava allà, el magem no estava tan bonic, i ara sí. Vosaltres sou igual de bonics i boniques. Avui ens acompanyen una personeta que està per ahí, que està amagada, que ha estat mestra, professora d'institut, inspectora d'educació, i ara cap de serveis territorials d'educació. Ja era hora que algú en educació tinguera Trellat o algú de Trellat estiguera on està. Tudi, Torró i Ferrero. Un aplaudiment, per favor, que estarà per ahir. Heu vist quina gràcia, les xiquets i les xiquetes parlant? Així no m'agrada el meu país. Un país d'escoles de xiquets i xiquetes que parlen, que no tenen vergonya, que no és precís que hagi de demanar un permís especial per parlar i avant. Són uns xiquets que faran un país. Ah, que sí, xica? Sí. Diu que sí. A veure, dis-ho tu. Sí. Ah, faré un país? Sí. D'escoles? Sí. Valentes? Sí. Educaes? Sí. Boniques? Sí. Precioses? Sí. Solidàries? Sí. Què més? Pues no. Sí, ja ho veu, sí. Jo calle, vinga, Pere Ramon Saragossi. Muro, ciutat acollidora, agermanada amb un altre muro, a Mallorca. Separats per serres, mar i muntanyes, però unides per una mateixa llengua, aquella que reivindiquem avui. El lema de les trobades que hem triat enguany, un país d'escoles, posa en valor la tasca quotidiana de docents, de pares i mares, d'alumnes, que han fet, fan i faran escola. Un país d'escoles sou tots i totes. Sou els que ensenyeu i eduqueu els ciutadans del futur, el que més tard faran el país. Sou els que, pam a pam, esteu canviant el país. Sou els que esteu posant la vostra llavor per cultivar la llengua. Un país d'escoles, companys i companyes, sou tota la comunitat educativa que heu oferit la millor educació, tant en temps difícils com en temps raonables. I hem d'anar sempre més enllà. Hem de seguir fent camí, fent poble, fent país, fent escola. Necessitem una escola com cal, pública, de qualitat i en valencià. I aquesta escola no pot ser de barracons. Uns barracons, aquest curs complixen 8 anys i que des d'ací instem el nou govern valencià i l'administració educativa a que solucione ja aquest problema. Ja ho va dir l'Ovidi en aquella cançó tan memorable, perquè vull. I nosaltres també volem. Volem un país que conega els nostres referents. Volem una llengua viva en tots els àmbits. Volem un país per a tots i per a totes. El govern actual sap de què parlem i esperem que escolte com cal les nostres propostes de millora i que es facin realitat a poc en aquests anys de canvi. Esperem que la conselleria estudiï en detall el model d'escola que volem i esperem bones notícies al respecte. Al govern li demanem la radiotelevisió valenciana 100% en valencià, el requisit lingüístic i l'escola que volem, tot amb un somriure. No et limites a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No podran res davant un poble unit, alegre i combatiu. Bona vesprada i bona trobada. Simplement i ràpidament, és un orgull representar la Universitat d'Alacant i recordar-vos que estem al vostre costat perquè donem continuïtat al projecte que institucions públiques
que tenim molt clar que hem de defensar el valencià per als nostres fills i filles puguem en el dia a dia donar continuïtat al seu ensenyament. És el nostre compromís tindre una universitat multilingüe. Ara estem en ple procés d'eleccions i estem segurs que l'equip que donarà continuïtat a tot això anirà fent créixer aquesta llavor que les trobades, que tenim avui un bon exemple, tenim tanta gent que vol a escola pública i en valencià que segur que vindreu a la universitat i es demanareu això que volem. Per tant, moltes gràcies a tots i a totes i endavant, escola en valencià i pública i de qualitat. Bona vesprada a tots i a totes. Gràcies per vindre. Gràcies per formar part d'aquesta trobada. A tota la gent de Muro per la seva implicació i per dur endavant i fer tanta tasca. A la comunitat educativa per haver inventat les trobades i a la coordinadora per tot el treball que du, tot això dia darrere de dia. Ha costat molt, però s'ha fet amb molta il·lusió. Gràcies a la gent que ha vingut de fora per haver fet això encara molt més gran. I bueno, res més, vos deixo amb Rubén Trenzano, director general de Política Lingüística i Gestió de Multilingüisme, que és de l'Orxa i crec que pront anirem vèncer moltes vegades, no sé, alguna cosa hi ha per ahir. I després parlarà el senyor alcalde, Francesc Valls, i hi ha la cançó, per fer-ho un poquet breu. Bueno, fins ara. Jo m'agradaria avui començar les paraules com acaben els discursos. Gràcies, gràcies, gràcies. Gràcies als mestres, a les famílies, als alumnes, a tots aquells que heu mantingut viva la flama de les trobades en nom del govern valencià. És un acte de reparació que avui estiguem ací, allà on hi ha una festa educativa, allà on hi ha mestres, allà on hi ha xiquets, allà on hi ha somriures. Els governs no poden mantindre els aliens, que és el que ha passat durant aquests 20 anys. En les festes educatives, el govern té l'obligació d'assistir, d'estar i d'acompanyar. I que estem pintant d'un altre color l'educació valenciana. I avui, ací al Bracal, heu començat a pintar els barracons d'un altre color i amb aquest color serà com pintarem l'educació valenciana. Moltes gràcies, endavant amb les trobades, i molt satisfet i molt honrat d'haver estat avui ací. Gràcies. Fa 18 anys que no teníem aquest esdeveniment ací en Muro. Ha sigut un orgull poder organitzar i reivindicar la llengua, la cultura i una educació pública i de qualitat i amb les infraestructures corresponents. La llengua no és de ningú, és de totes i tots els que la mantenim viva, que som tots nosaltres. Aquesta flama l'alimenta l'escola i ja fa 30 anys que algú està alimentant-la i culminant en aquestes trobades. Enhorabona. Ja ho dia Ovidi Montllor, ja no ens alimenten molles, volem el pa sencer. I això és el que diem, volem el pa sencer, volem una educació pública de qualitat amb les infraestructures que toquen. No volem uns barracons pintats, volem un edifici de ciment. Però ara encara ve Dani Miquel, també ve el correfoc i com sempre, doncs sempre l'any que ve que sempre quedarà l'Orxa per a poder gaudir altre any d'aquestes trobades. Moltes gràcies a totes i a tots. Yes.
la placeta. La conegueu? No. Tres pardalets i una guileta. Sí o sí? No. D'eixos que van en bicicleta. Ploreu, xiquets, que pardalets tindreu. Ai va! Les caterinetes juguen a voler. I ja la conegueu? Els caterinots juguen a voler. Tu, caterineta, ai, Josep, tu que vacil·les, dis-li a ta mare que vinga corrent. Els pardalots grossos fugen del niu i a la matinada canten el xiu-xiu. Ai va! Ja venim de mona, ja venim de nit. Xa! Amb la panxa plena i el melic florit. Vinga, anem allà! Ja venim de mona, ja venim de nit. Amb la panxa plena i el melic florit. Les cançons d'avui guardeu-les al cor, perquè si no es canten pedremur tresor. Les cançons d'avui guardeu-les al cor, perquè si no es canten pedremur tresor. Les cançons d'avui guardeu-les al cor, perquè si no es canten pedremur tresor. Les cançons d'avui guardeu-les al cor, perquè si no es canten pedremur tresor. Thank you.
vine i tireu tot a fer la mà. Estàs cansat de tot sent discurrar? Vine amb nosaltres que anem a disfrutar. Anem a fer el que es doni la gana per a poder gaudir de tota la setmana. Agafa la motxilla amb tot el necessari, la casa i la roba, el tabac i els purets, la tenda de campa, ens farà falta que entre fogos i bufers passaràs la setmana. Som tancats, la colla d'estudiants, vine amb nosaltres que anem a disfrutar. De la feina i tireu tot a fer la mà. Estàs cansat de tot si discurrant? Vine amb nosaltres que anem a disfrutar. Anem a fer el que es doni la gana per a poder gaudir de tota la setmana. Agafa la motxilla amb tot el necessari, la casa i la roba, el tabac i els purets, la tenda de campo, no es farà falta que entre pogos i buferes passaràs la setmana. Som tancats, la colla d'estudiants. Vine amb nosaltres que anem a disfrutar.